amb un somriure. Anècdotes de diferents professionals que ens ajudaran a aprendre'ns la vida amb una mica més de bon humor. Estem aquí una altra vegada, tots contents i satisfets de poder-nos trobar amb aquest espai de la ràdio, espai meravellós, on fem amics, fem estones de petar la xerrada i de conèixer coses interessants i de tant en tant fer alguna rialla. I avui estem amb el nostre amic mosso d'esquadra que ens acompanya i que ens va acompanyar en un altre programa i ens va explicar unes coses que ens van fer bastanta gràcia del que ell ha viscut amb la seva experiència professional. I avui li demanem que ens expliqui alguna cosa més, perquè ens va fer gràcia i crec que el que ens explicarà avui també cau dins d'aquelles coses que dius, carai, com pot ser que passi això? Quina cosa ens vols explicar avui? Hola, Jordi. Mira, avui us explicaré un parell de coses breus, però que m'hi he trobat en una ocasió o en més d'una ocasió. La primera, com vam comentar l'altre dia, Jordi, era que vaig treballar al Ripollès i allà, com tots sabeu, hi ha hiverns que són molt durs. I doncs aquest va relacionat amb el tema del fred, que resulta que vam anar a fer un control en una rotonda devien ser entre 2 i 4 de la matinada, en el qual... Doncs Déu-n'hi-do, eh? Sí. Devia fer fred. Sí, ja t'asseguro que sí. La qüestió és que vam aturar un cotxe que havia fet una malifeta, que ni recordo, però la qüestió és que el vam aturar i havíem de prendre les dades del vehicle. I agafem la butlleta, comencem a escriure i la nostra sorpresa és que la tinta no corria en el paper. Agafo el meu segon boli, ho torno a provar i no hi havia manera. I dic, mira, tinc la negra. Li demano al company i exactament el mateix. Al final vam arribar a la conclusió que les tintes dels bolígrafs es van congelar. Del fred que feia. Del fred que feia. Aleshores vam optar, doncs, com els astronautes, a fer-ho amb llapis. Amb llapis. Sí. Llapis de tota la vida. Llapis. El que passa, clar, sí que és veritat que hi ha certs documents que s'ha de fer amb bolígraf. Vam agafar les dades i ja a comissaria ja vam acabar de completar amb el bolígraf. Doncs ja deu fer fred, eh? Sí. Sí. Mira, per dir-te una altra anècdota que ens vam trobar, i això és cert... De fred. Sí, de fred i de nit, que normalment van lligats, eh? Sí. A veure, no vol dir que durant el dia no faci fred, però si hi ha una mica de sol, ja és diferent la cosa, eh? Home, no, però a la nit sol fer més fred. Sí. I en aquestes comarques tan amunt, més. Doncs la següent també, com deia, era de nit, a Queralbs, i no sé com va anar, que portàvem un termo per aguantar la nit, un termo en cafè, que es fan dures, també, tot s'ha de dir, aguantar despert totes les nits és complicat. Com va anar, que el company em va avisar amb un cop de colze, em va caure el cafè a terra, i tal com arriba a terra, allò ja era un glaçó que havia fet una pista de gel, i vam quedar sorpresos, perquè realment el termo encara aguantava calent, i a la que va arribar a terra ja era un glaçó. O sigui que us veu quedar la nit així, tal qual. Així tal qual, sense cafeïna. Doncs també és una cosa a tindre en compte, no? Perquè dius, home, sí, ara ho recordem i és graciós i i riem. Però quan estàs passant, carai, no és el mateix. I tant. Bueno, el típic dels dibuixos animats de les candeles, us puc assegurar que és veritat, eh? La candela del moc, el bigoti, realment... O fins i tot de tan fred, si bufa el vent, et fa plorar. Ja és com un cercle viciós que la llàgrima que es congela i tot, i bueno... Bueno, explica'ns alguna coseta més, que tenim temps. D'acord. Aquesta ja no té res a veure amb el fred, ni tampoc no cal ubicació, perquè... Pot passar a qualsevol lloc. Bueno, més que passar,
m'ha passat en temps pretèrit que ara no m'hi trobo, però sí que és veritat que quan demanàvem documentació, sobretot en persones grans, el carnet de conduir d'abans, que no era pròpiament un carnet, sinó que era un tríptic de paper de color rosa, que tots tenim present. Sí. Home, els que tenim una edat, sí, eh? Doncs era molt freqüent trobar-nos que a dintre del tríptic del carnet ens trobàvem un bitllet generalment de 2.000 pessetes. I havíem de tornar a donar el carnet i dir, escolti'm, només vull el carnet, perquè jo no sé què es devien pensar amb aquestes 2.000 pessetes, però això era... Diu, ja em van a ficar una multa, per si cas... Per si cas. Era una cosa freqüent. Però, vaja, vull dir, almenys parlo per mi i crec que la majoria de companys això no funciona així. Vull dir, temps enrere, no ho sé, però ja asseguro que la cosa no va per aquí. Home, poder hi havia uns costums arraigades en unes altres èpoques, en uns altres temps, i la gent, sobretot una certa edat, pues, estava lligada amb aquests costums, no? Sí, molt possiblement que anés per aquí. Sí. Em parlaves, abans de començar, d'una anècdota que et va passar amb un mòbil? Sí. Respecte a el que són les recerques de persones, a dia d'avui, els telèfons mòbils, hi ha una tècnica molt bona que és a través de triangulació. Generalment és en aquests casos de recerca, no es pot ubicar una persona per capritxo, és o bé perquè ho mana un jutge, o bé perquè una persona s'ha perdut, o s'ha perdut, o s'ha desorientat, o va suïcidar-se. Algun accident. Exacte. Aleshores... O allò que en diu enajenació mental temporària, també, o com en diuen d'això? Enajenació mental... Ara no em surt el terme. Sí, però és això. O això o simplement Alzheimer, no cal més. Vull dir, no cal que siguin... Generalment sí que és veritat, acostumen a ser persones grans, però també ens hem trobat amb persones més joves. Aleshores, l'anècdota pròpiament és que, clar, no sempre hi ha cobertura a tot arreu. Sí que ha millorat molt aquest tema, però desgraciadament encara hi ha punts de muntanya que no hi ha cobertura o la cobertura no és prou bona. Per poder ubicar un mòbil, com dèiem, és per triangulació. Això vol dir que hi ha d'haver un mínim de 3 repetidors actius del qual pugui arribar al telèfon mòbil. La senyal. La senyal, exacte. Aleshores ens hem trobat que potser sí que hi ha senyal feble, però només amb un repetidor. Aquesta tècnica ja no funciona. Aleshores, una de les recerques era justament amb això, amb poca senyal o moltes zones sense senyal directament, però que resulta que el telèfon sí que donava línia i vam trobar la persona gràcies al telèfon. Però més exactament perquè aquell telèfon, la persona estava desapareguda de feia més de 2 dies, doncs la modernitat se li atribueix molts avantatges, però en aquest cas més aviat va ser a l'inrevés. Gràcies a que la persona era un mòbil Nokia dels vells... De trucar per telèfon. La bateria va aguantar més de 2 dies i gràcies a això la vam poder trobar i en fi, vull dir que... I al final l'heu trucant per telèfon. Sí, exacte. Coses tan simples com aquestes a vegades són les que funcionen. Dius, a veure, quins recursos hi ha, doncs utilitzem-los, no? Sabem que dona línia, anar provant abans que s'acabi la bateria. I és que a vegades passa això, que veiem les pel·lícules i ens fem, a la vida real, ens fem una pel·lícula de les coses i a vegades les coses són molt més senzilles que les pel·lícules. No, Jordi, és que és ben bé així, A vegades les coses que més funcionen són les més simples i les que més a mà tenim, però ens volem complicar. Som nosaltres mateixos que ens volem complicar. I realment ja ho veus.
Sí, sí. No, i estic pensant en això dels mòbils, que quan vas començar em vas dir que vas començar fa quasi 20 i pico d'anys, Sí, no? 30 anys. així és. I els mòbils no hi eren i ara, doncs, en fi, tenim moltes més avantatges amb aquests. Mira, aprofitant ja de que parlem de mòbils... Doncs aprofitant que parlem de mòbils, tindràs que vindre un altre dia. Molt bé, perfecte. Així que t'esperem un altre dia perquè ens expliquis una altra anècdota d'un mòbil. Fins la propera, Jordi. Moltes gràcies per vindre i moltes gràcies a tots vostès per acompanyar-nos. Els esperem en el pròxim anecdotari professional. En una altra ocasió, seguirem posant-li bon humor a la feina de cada dia amb anècdotes d'altres professionals. Us hi esperem.